les apostes pugen, pugen, perquè mai és massa tard per posar-me el sombrero i disparar-te a matar. Com Clint Eastwood, jo era el bo, però ara no tant, tant. Van ser dies difícils, et trobaré a faltar, però crec que... A veure, malgrat això, és una cançó, evidentment, de rock, amb molt de pop a dintre i tal. En Sergi Vives m'està dient, per cascos, podríem marcar-se un ball en línia amb aquesta cançó? I tant. Perquè és bastant country, i és veritat que té una estètica així bastant western. De fet, tenim un tren a TikTok on veiem country amb aquesta cançó. Sí, l'estem fent a tot arreu. Segur que aquí al plató també el gravarem. Aquesta es diu... com es diu, nois? Tornar-me a estimar. Tornar-me a estimar, molt bé. No tinc els títols posats, per tant, us hauré d'anar preguntant com es diuen les vostres cançons. No passa res, estem en confiança. El que sí que sé és que el disc es diu Per Tots, X Tots, el nou de la Tour de Querol, aquesta banda que sou de Barcelona, que sou quatre, avui heu vingut tots quatre, crec que això no havia succeït encara. Mai, eh? Veníeu dos. Veníeu ens hem vestit dos, de gala i heu vingut els quatre, vingut. Tu. Això és una culminació, no?, pel que em dèieu, del que va ser o del que han estat els vostres singles i EPs que heu anat traient. Ara s'ha fet una amalgama i ho heu publicat en forma de LP. Bingo. Per què? Per tots. No, però sí que és veritat que és com el final d'un procés que ens ha portat com un any i mig. Des de que vam començar el projecte del disc teníem molt clar que volíem treballar així per ser constants i publicar molta música, perquè ens venia de gust, encara que fos molta feina. I mira, al final, el 25 d'octubre va acabar tot, no? Aquestes 12 cançons ja són de tothom, encara que hi havia 8 que ja havien pogut escoltar. Cremant Carretera hi és. Cremant Carretera va ser la primera. La primera de totes que vam estrenar. Bueno, escolta'm, tinc una nota de premsa, també. No, però és la cançó que em sabia, jo. Després no van ser cap altra. Sé que hi havia una cançó amb el Llum Rajola. Bingo, Bali. Bali. Amb en Quinti. Bali, es deia. Què fa en Quinti? Què deu fer? Deu dormir. Està a Lleida. La ressaca. Ara té un concert a Barna d'aquí poc. Sí, el Llum Rajola. 7 de novembre. Quan vau venir, vau parlar de Bali amb el Llum Rajola i ja li vam fer un missatge al Llum Rajola? No recordo si... No, jo crec que era quan l'estàvem a punt de publicar. Jo crec que no ens vau ni convidat. És veritat. Sí, la col·labo. Però va ahir, eh? Vam fer una mini exclusiva aquí, eh? No te veu? No te veu. Llum Rajola, hola, bon dia, com estàs? Quintí, t'estimo, primer de tot. Fa molts dies que no et veig i ja et trobo a faltar. Tinc aquí una gent que es diuen l'Atur de Querol. Què passa, bro? Escolta, tu que no et mous per la qüestió rockera ni popera habitualment, bueno, pop sí, que em vas fent i tal, però que sobretot penges de les músiques urbanes, què tal això de col·laborar amb aquesta gent que agafen guitarres de veritat i bateries de veritat a les seves cançons? Et va volar el cap, això? Volem nota de veu si t'has despertat ja abans de les 11 del matí. Ja està, en Llum Rajola, que deu estar dormint. Buah, espectacular, ojalà contesti. Una altra cançó. Em desperto amb un bon dia, que nice tenir-te a prop. Ahir vaig conèixer una cara que crec que et semblarà molt top. No se'n parli més, quina llàstima que algun dia va acabar l'agost, que els teus ulls marxen corrents com la posta de sol, que m'aixeco a Barcelona i vull estiu de nou. I ara que s'acosta setembre, jo me'n recordo d'aquesta també, d'aquesta cançó. Ara aquesta va sortir a principis de setembre, per això es diu setembre. Ja, ara s'ha envellit una mica, però bueno, ens podrem esperar el següent estiu. Escolta, vosaltres que sou molt de carretera i manta i jo entenc que fins i tot furgoneta, estiu i carreteres a costa, a mi la vostra música em porta aquí. Sí, totalment. Com viviu l'hivern? Pues durillo. Fotut. Durillo, sí. I no fa fred. Però també estem preparats per tot, eh? Sí. Jo crec que si hi ha un escenari davant, ens és igual si és hivern, estiu o el que sigui. Sí, fotre't samarreta o jersei, no? Una altra jo cosa... porto una baixona últimament amb el canvi de temps. És com... I el canvi horari... Canvi horari, bé. Això és que ara tira't a cop. Canvi horari, pluges, el desastre d'avui a València, que també, mare meva, els enviem un fort abraçada des d'aquí. De fet, les dades han augmentat, eh? El que us anunciàvem primera hora del matí, 13 morts, en són 51 ja les persones que han perdut la vida pel temporal del País Valencià, també Albacete ho han patit, vaja, que aquest d'Anna, aquí ens arribaran restes, diguéssim. Sí, hòstia. Perquè, sí, plourà fort, per tant, agafeu paraigües, però aquí... Que jo peso molt poc, i no t'ho dic de broma. Bé, escolta una cosa, podria ser la primera entrevista que us fem en què no s'ha mencionat Blink-182?
Podria ser. Bueno, sí, ara, ho acabes de fer. Ara, merda. Ja ha passat. Bé per fer-m'ho notar. Segueixen allà al vostre univers, no? Sempre hi seran, no? Sí, sempre hi seran. No marxaran. Sí. Jo crec que forma part de la nostra base, no, musical, i de la nostra identitat, encara que hem evolucionat moltíssim i cada vegada ens estem perdent més, eh? Però també és cap divertit on, perdre't. Cap on aneu? Perquè no ho sabem. No ho sabeu, eh? És una cosa no, és la gràcia, eh? Sí. O sigui, la gràcia que et dius, jo crec que ha estat això, d'anar a la deriva una miqueta i entrar a l'estudi sense saber com acabaria les coses. A la coses. Deriva, però ordenada, no? Sí, home, gràcies al Noel també, el productor, que ha estat el que ha portat una mica de seny allà al mig. Qui és el Noel? Noel Campillo, antic cantant d'un grup que potser torna, que es diu No Way Out. Fotis. Et sonen? Home, i tant. Ah, grandíssims. Cuidado, que potser li has donat una exclusiva aquí, eh? Exclusiva mundial. No ho he dit, potser. Mundial. Jo no he dit res, presumptament. Els No Way Out s'han reunit en diverses ocasions. Sí, van fer fa uns anys, com 10 aniversari del disc Bipolar, i van fer allà rata el bolazo. Són boníssims, eh? Eren espectaculars. Són Becore, no? Discogràfica Becore, No Way Out. Ostres. L'últim disc era Becore. Havien estat en Warner, eh? No, Warner era, no? Era Warner i després Pies o algo així. Ah, Pies, vale. Són fans, eh? Són fans. S'ho saben tot. Boníssims. Jo volia recuperar el que dèieu d'anar a l'estudi i passar-s'ho bé, perquè crec que al final hauria de ser la base de la música, i em fa la sensació que ara tampoc, o sigui, no vull assenyalar ningú ni posar noms ni res, però com que a Catalunya hi ha molt aquesta voluntat d'intentar fer un hit per petar-ho, i crec que vosaltres esteu fent música perquè us agrada, perquè us diverteix, com sense pretensions, no de petar-ho, en plan, que si ho petem, de puta mare, perquè aquí no voldria viure de la música, però que no aneu a fer el hit de l'estiu, el hit de no sé què. Aviam, també seria hipòcrita no dir que evidentment volem fer una bona cançó que es pugui escoltar tothom, eh? Però sí que és cert que en aquest disc doncs, ens hem proposat gaudir sobretot del procés de fer les cançons a l'estudi amb el Noel Campillo, i crec que es nota, no? Perquè hem pogut donar-li moltes voltes, provar molts sons diferents, i ha estat un procés molt llarg, molt divertit, amb molta feina, però hosti, veient en perspectiva, crec que ha sortit un resultat guai i que l'hem gaudit molt, encara que amb molta càrrega de feina. Jo crec que també, com a, des del punt de vista del privilegi que hem tingut, perquè fins ara anàvem a l'estudi com totes les bandes, que és, tens una setmana per gravar un disc sencer, vas amb tot memoritzat, amb tot tancat, tot ja preproduït, no hi ha gaire espai a la màgia de l'estudi. I això de poder un estudi, tancar-te, improvisar i provar coses, equivocar-te, repetir, això és un xollo. És molt guapo. I ho hem pogut fer aquest any amb aquest disc, i jo crec que es veu perfectament en el canvi, no ha estat també de so, ha estat per això, perquè hem tingut temps per descobrir-nos. Posem més cançons, que no les estem sentint. De fet, s'està acabant l'entrevista. Avui en Guille, l'Albert, en Pau i en Ferran, que ens presenten les noves cançons, algunes antigues ja, la majoria antigues, de l'Atur de Querol. Tremenda intensitat, tu i jo. Sense voler-ho, va ser tot. Això no forma part del disc, això és una col·labo, perdoneu, se'ns ha colat aquí, però és que no sabíem ni que us entrevistàvem avui, eh? En tens una altra, a veure si és el disco, Joan? Aquesta sí que és. Per cert, dia 23, a la sala Club de Mataró, a la Club, eh? Això és... Hi heu tocat mai a la Club, no? Sí, segona vegada serà. És guapíssim. És una passada. Jo crec que de les millors sales on hem tocat. Hi ha gent de Malgrat per aquí. Són totes de Malgrat. Doncs convidats. Convidadíssims el 23 de novembre. Convidadíssims vol dir, pagueu l'entrada? Podem parlar-ho. Convidades a venir. A venir. Convidats a venir. Voleu anar a veure aquest grup? Algú? A la Club. Passareu... Voleu regalar una entrada, dues entrades, perquè unes d'aquestes amigues... Clar que sí. Fem quatre entrades, va. Vinga. Quatre? La casa por la ventana. Vale. Si són menors, han d'anar amb pares. Vuit entrades. Perfecte. Mira, més gent, no passa res. Va, però llavors fem com un quiz o un joc o algo. A veure, primera persona que sàpiga com es diu aquest grup, que aixequi la mà. Buah. Bé. L'Atur de Querol. Una entrada per tu. Ja tenim primera guanyadora. Com et dius tu? Bruna. Tens una entrada, tu i un acompanyant, que és el teu pare o mare. Jo encara estava pensant en les pistes, de la Mariona. Gràcies per... Una altra pregunta que puc fer. A veure, diguem un grup famós a Mataró. Home, és facilíssim, eh? Home. No en tenia que pensar. Uns que són dos. Detalles. Detalles. Mariona, la Mariona també s'ha dut una entrada. Convidada. Ja parem aquí, ja.
Va, fem una més, fem una més. Sí, Mariona. Que me caliento i al final planarem la sala d'entrades d'invitacions. Hi ha un dels noms d'aquestes persones que seuen aquí. Els he dit fa un moment. Vinga! Pau, ets tu, Pau. Sí. Pau, que tu ets guitarrista del grup, eh? Molt bé. Doncs, com et dius tu? Valentina. Valentina. Valentina, una entrada per tu també. Després passeu noms i cognoms i tal. No us esperàveu, venir acabant de concert. Serà a la Club de Mataró el dia 23 de novembre. Falta res, menys d'un mes, perquè els amics de la Tour de Querol presentin aquest disc que es diu Per Tots. Per Tots, eh? Per Tots, yes. Ho he dit bé? Sí, vale. Per tu, per mi, per tots. Per tu, per mi, per tots. Un per romàntic, tu era el primer EP, per mi el segon. Per Tots és la culminació d'aquesta sèrie. Una última cosa que estava pensant. Podria ser que haguéssiu... Sí. Podria ser que haguéssiu nascut al lloc equivocat, en el moment equivocat. És a dir, imagineu que naixeu als Estats Units als anys 2000, aproximadament, en el marc d'una brotherhood universitària i tal... És el vostre lloc. És que jo us estic mirant i penso... Probablement. Sí, no? Podríem sortir d'American Pie, no? Penso en American Pie, és saco. Però secundaris, American Pie. Sí. Bueno. Saps el típic amic que s'emborratxa massa? Seríeu vosaltres. Sí. Però el de posar, una webcam... No, això és tòxic. Anava a dir que avui en dia que no ho faria. No. L'escena de la webcam... No, a veure, American Pie ha envellit fatal. Però és imaginari nostre d'una generació. Vull dir, tot ho hem vist, eh? Aquesta cara fem. El del pastís és el que se'n diu sentiment de reposteria, que és totalment... És que som la generació del Two Girls One Cup. Vull dir, això és així. Hola! Sempre que trec aquest tema, la redacció d'on curro és un espectacle. Però aquí tothom ho recorda, o sigui... No tota la gent. És una franja d'edat concreta. No ho investigueu. És una franja d'edat molt concreta. No és una bona idea. Ja està. Ara em transforma, de sobte, un senyor conservador i pare. Nois, ho hem de deixar aquí. Heu de llançar la pregunta pels convidats, convidades... Disparo? Sí. Val. Què preferiríeu? Que cada vegada que has d'entrar un cotxe haver de lluitar amb un goril·la que està dins, o que dins hi haguessin 50 gallines i haguessis de treure una per una i totes les conseqüències que podria portar? Tu et drogues, no? No, gens! Avui no, diu. Hòstia, potser podria ser la millor pregunta que s'ha fet en aquesta cadena. Oh, gràcies. L'última que vaig llegir jo a TikTok, l'últim 30, la tiro tu, vale? Vale. Què preferiries? Que una tortuga et perseguís tota la vida, que quan et toca et mata, però és una tortuga, és per tota la vida, o un dia que tu no saps haver de lluitar contra Venom, perquè pot ser d'aquí molts anys. Qui és Venom? De la pel·li que acaba de sortir. Un superheroi. Un superheroi, aquest negre que té una llengua. Crec que Venom. No sé qui és, però és que viure en paranoia tota la vida d'aquí hi ha una tortuga per allà... Sí, però Venom et guanyes. Home, sí. Clar, Venom estàs mort. Ja, però i si... Venom fa així, eh? Però haver de lluitar... Però potser gestionem això parlant i no em mata, vull dir... O pots contractar un cinc. Té l'esperança de parlar amb ell, eh? Unes birres... S'ho pregunta, Roger, hi ha opció de tancar la tortuga en una gàbia per vida? Jo no la pots tocar, però jo el que he pensat és que... Bueno, la tanca la meva mare. Demanar començar la partida amb una illa i marxar. Amb una? Demanar començar una tortuga amb una illa... Sí. Ja, però una illa que no que estaria tot el dia pensant. És tortuga marina? Això anava a dir. I hi ha d'aquestes que són com la fusió, que poden... Un vaixell, jo què sé, jo estaria tota la vida tancant portes. Tota l'estona. Paranoic, eh? O sigui, no. És It Follows, eh? És la pel·li It Follows. Ara sí. Literal. És It Follows. Nois, m'ha encantat tenir-vos aquí. És la millor entrevista de la temporada. Mira, que la fa. Són els millors. La Tour de Querol, un aplaudiment per ells. Merci.